zones de la ciutat doncs, que per temes de planejament calia batejar-los, dos d'ells, un és en el barri del Morrot, estem parlant d'una zona en paral·lel a l'avinguda del Morrot i perpendicular al Joan de Cabirol, doncs hi havia un carrer que ja està dibuixat en el planejament i que calia batejar, estem en una zona de muntanyes, és a dir, allà hi ha el carrer Coma Negra i el Bassegoda i el Puigmal i tota una sèrie, i un dels pics emblemàtics pels garrotxins, pels olotins, que és el Pic de Bastiments, que és el nostre referent pirinenc en aquest Pirineu Oriental, probablement el cim més proper, no tenia nom en la nostra ciutat, i el que vam proposar a partir d'una proposta, el que proposem ara en el plenari a partir d'una proposta de la Comissió del Nomenclàtor, és batejar aquest carrer amb el nom del Pic de Bastiments. A l'altre carrer estem parlant de la zona de Sant Cristòfol Mas Bernat, en una zona on la majoria dels noms de carrers que hi ha són de pintors olotins. Hi ha el carrer Llu Pasqual, el d'en Ramon Bernades, el de Marcillac. És un carrer petit i un dels pintors doncs, que teníem a la llista d'espera per fer-li el reconeixement que es mereix doncs, és el pintor Frederic Comelles. Estem parlant d'un pintor de l'Escola Paisatgística d'Olot, com tants i tants i tants altres artistes locals, un senyor que combinava la seva feina en un taller d'imatgeria religiosa i després doncs, anava una mica més enllà i pintava. Estem parlant d'un pintor singular, amb un estil molt propi, que molt reconeixible, perquè li agradava molt pintar corps, guàrdies civils, gitanos, bé, en fi, es reconeix fàcilment la seva pintura, molt vinculada a la pintura d'en Josep Pujol, que és el pintor que el va influir, de tal manera que en un moment donat de la seva vida doncs, li va ser possible deixar la seva feina en la imatgeria religiosa i dedicar-se plenament a l'art. Frederic Comelles era un dels pintors que teníem esperant doncs, de poder-li fer aquest reconeixement i proposem doncs, també amb un nom amb un carrer petit, però amb molta il·lusió i per part de la seva família també els en hi fa molta, doncs, reconèixer Frederic Comelles doncs, com un nou carrer de la ciutat.